Del pòsit al propòsit. Aportació Vedruna a l'educació. 22 de febrer de 2025. Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. Té sentit l'escola d'iniciativa social a la Catalunya del segle XXI? Amb Xavier Güell Cardona, director general de Centres Concertats i Privats. Meritxell Ruiz i Isern, secretària general de la Fundació Escola Cristiana de Catalunya. I Josep Serentill i Rubio, president de la Societat Catalana de Pedagogia. Modera Laura Mor Iriarte, responsable de comunicació de la Fundació Vedruna Catalunya Educació. Ja hi som tots, sí? Ben asseguts, atents, que continuem. Continuem aquest acte de celebració, aquest acte de formació institucional de les escoles Vedruna de Catalunya, i ho fem amb l'estona de diàleg, que és el moment de la conversa, és el moment de plantejar una pregunta i entrar en diàleg amb les persones que acabem de presentar. I hem anat transitant des del pòsit, des del llegat, des d'això que s'ha sedimentat i que som avui, cap al propòsit, què és el que hem de fer, quina és la nostra missió, quin és el nostre paper. I aquí lliga justament la pregunta que llancem a la taula, que és quin és el sentit de l'escola d'iniciativa social, i ho farem abordant la pregunta des de 3 perspectives. I podríem començar per proximitat, en primer lloc preguntant el rol de la política, també, què és el que ha de fer el govern, què és el que en pensa d'aquesta escola d'iniciativa social des de la perspectiva d'un departament d'educació. Francesc Xavier Güell, quin és el sentit de l'escola d'iniciativa social avui? Està obert? Sí. Veig que la pregunta ja és directa, clara i catalana, allò el director general que està aquí a tiro, no? Home, el sentit és que jo penso que la pregunta no es pot ni qüestionar, i em sembla que pel govern i com a director general de Centres Concertats i Privats és refermar amb tota plenitud la pertinença de l'escola d'iniciativa social dintre del servei educatiu de Catalunya. Per tant, això ja és un dret de ple dret, ja no dic guanyat, sinó que inclús m'atreviria a dir, ja que avui estem en aquesta transcendents de nivell de dret natural, no? El dret natural que es fonamenta ja no tant amb la lliure elecció de centre, però sempre jo dic que hi ha lliure elecció de centre perquè algú abans ha creat un centre. Per tant, primer sempre poso la lliure creació de centres i llavors es permet la lliure elecció de centre. Evidentment, estem a Catalunya dintre allò que significa la legalitat del servei educatiu de Catalunya. Per tant, la pregunta quasi li diria és què ha de fer l'escola d'iniciativa social per continuar mantenint-se en el servei educatiu de Catalunya, que hi és de ple dret, però s'hi ha de mantenir. Per tant, aquesta seria el desenvolupament més correcte. I quina seria la resposta? Bona, m'apreteu. Bé, la veritat és que no ho havia enfocat directament políticament, no? I ja sé que algú ara de vosaltres ja pel cap ja li passen aules d'acollida, CIEs i etcètera, no? O renovacions de concerts. No ho havia enfocat d'aquesta manera, però sí, si em deixeu 2 minuts faré una petita reflexió. La talaia que em permet, jo faig personalment, la talaia que em permet a mi estar des de Via Augusta i com a director general, us faig una sèrie de recomanacions. La primera, ho dic de caire personal i també com a director general. Més que mai cal ser sentinelles de les avançades. La situació és complicada.
molt, i tothom ho sap. Les quasi 40 escoles que sou del territori de Catalunya, doncs sabeu la vostra pròpia realitat. I suposo que tots esteu angoixats que d'aquí pocs dies sortiran les preinscripcions, quants en tindrem, i3, etc. És l'angoixa que toca, portes obertes, etc. I tots ho sabeu. Tots ho sabeu sobradament. I cal ser sentinelles de les avançades. Cal dominar molt bé allò que afecta a les vostres escoles. Molt. Jo no diré si hem de discutir, com deia, si hem de ser líders, gestors o el que sigui, no entraré etimològicament, però sí que cal ser sentinelles de les avançades. Cal reinterpretar els temps. Els temps canvien molt ràpidament. Ha sortit amb l'Anna Gelong, la doctora Gelong, que ens recordava l'informe PISA. L'informe PISA ha capgirat absolutament les famílies. Hi ha famílies que cada cop més demanen la importància dels resultats acadèmics. No vull entrar en aquest debat, però cada cop més les famílies es qüestionen la pregunta de dir, però escolta, el meu fill aprèn o no aprèn? I aquesta pregunta tan directa, fa 10 anys no te la feien, que haguessin fet altres plantejaments. Per tant, ha entrat amb tota fortalesa el fet que el pare es qüestiona per primer cop si el seu fill aprèn o no aprèn. Aquí hi ha una oportunitat, perquè jo sé que les escoles concertades ho feu bé. Moltes vegades surt que Catalunya està amb un resultat de PISA dolent, i és cert. Portem anys de resultats dolents. No discutirem si els exàmens PISA són bons o dolents. Això sempre dic que és com allò quan un nen suspèn un examen i diu és que tots han suspès i l'examen era molt difícil. No, nosaltres no ha anat bé. Però aquesta conselleria també té consciència que si traguéssim els resultats de l'escola concertada, poder fer Ultramilles hagués passat. Per tant, i això ho sabem, per tant, ho feu bé i aquí teniu una autèntica oportunitat. No toca parlar ara de concerts, ni d'aules d'acollida, ni d'això, perquè hi ha moltes escoles petites, d'una sola línia. I suposo que ja us han explicat que quan surtin el DOG en breu l'oferta, les escoles d'una sola línia que havíeu perdut el concert i teníeu un 0, per primer cop a la vida, en lloc d'un 0 sortirà un 1 perquè tingueu l'oportunitat de tornar a preinscriure. I si arribeu a 14 recuperareu el concert i si no, malauradament el perdreu. Però això no havia passat mai a la vida i és la voluntat clara i nítida d'aquest govern en el reconeixement de l'escola concertada que políticament, senzillament, pren la decisió de tornar a ofertar la possibilitat de preinscriure aquelles escoles que havien perdut un concert. Però no tenia sentit hipotecada per vida al llarg de l'etapa educativa aquell 0 que tant us mortificava econòmicament. Per tant, això és una realitat que en breu sortirà en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, com us podria dir altres casos que ara penso que ara no toquen. Jo només us dic una petita cosa amb torn de preguntes perquè no ho havia enfocat políticament, de veritat. Però sí que faig l'última reflexió. Ens en donem compte des de la Conselleria que sempre es parla de posar l'alumne al bell mig de l'activitat educativa. I és cert, cal posar l'alumne al bell mig de l'activitat educativa. Però en el segle XXI penso que cal posar l'alumne i el mestre. L'alumne i el mestre. En el segle XXI no és el segle XX. Per tant, si volem transformar i canviar l'educació, el mestre ha d'estar també, juntament amb l'alumne, no cal dir, al bell mig de l'acció educativa. Cal tornar a recuperar l'autèntica figura del mestre, el que té autoritat. Tenim problemes de persones que arriben a la docència amb poca vocació o vocació fluixa. Per tant, cal recuperar el mestre, cal recuperar l'autoritat, cal recuperar senzillament etimològicament la paraula magíster, que és l'autoritat. Ens calen bons mestres. Per què? Perquè l'alumne, etimològicament vol dir alumne, alumini, no tenir llum. Un alumne és aquella persona que no té llum, més que mai reclama, moltes vegades amb silenci, un autèntic mestre que l'ompli de continguts, perquè en el segle XXI tenim alumnes desorientats que ens porten a societats desorientades. Per tant, cal posar al bell mig, novetat del segle XXI que ho veiem, autèntics mestres perquè hi ha una crisi greu de vocació de mestres. Per no entrar en un debat de si cobrem poc, si no sé què, si la pública... No vull entrar ara en aquest debat, no vull entrar. O el debat de què passa amb les jubilacions forçoses o voluntàries a partir de la gent que té 63 anys a partir de l'1 d'abril. Ho intentarem arreglar. Ja m'anticipo abans que m'ho digueu. Per tant...
Per tant, ho deixo aquí i no tocava, perquè tenia altres plantejaments i al meu costat hi ha gent molt més vàlida, que és el Meritxell i companyia, que en saben. Gràcies. El plec de preguntes el que vulgueu, va. Gràcies. Gràcies tanmateix per la concreció, és a dir, dins de la dificultat de la concreció, per haver-hi aportat paraula. Meritxell Ruiz, en representació també d'un col·lectiu que és molt divers, molt plural, que sovint ha de sortir a l'esfera pública a dir això que d'entrada el director general deia que era un dret natural i evidentment que ja el teníem assegurat, el tenim guanyat aquest dret. L'escola d'iniciativa social té un sentit i això és entès per tothom? Té tot el sentit. Si és entès per tothom, ens hi haurem d'esforçar. Jo, com que estic imbuïda de Badruna, perquè fa 15 dies també érem a la celebració del 150, ja us en poso 5 més, he orientat la resposta en el que heu estat treballant vosaltres, el passat, el present, el pòsit, el propòsit. Doncs també la resposta anirà per aquí. Té sentit l'escola cristiana a Catalunya? Sí, pel seu passat. És a dir, perquè Catalunya no s'entén de cap manera sense l'aportació de l'escola d'iniciativa social. Per tant, aquest és un punt. I en els moments en què, i ho hem vist, ens ho han explicat el Ramon i la germana, en el moment en què l'administració, els ajuntaments, les viles, han confiat en la iniciativa social per donar resposta a uns reptes, això ha donat molt de fruit. Per tant, té sentit pel seu passat. Té sentit en el present, també, perquè estem en una societat molt individualista i els poders públics poden fer dues coses. O tot ho presta l'administració i, per tant, els ciutadans ens convertim en mers usuaris d'uns serveis. L'administració me'ls ofereix, jo soc consumidor d'aquests serveis i ja està. O podem intentar que el ciutadà s'impliqui a la comunitat on viu. I aquest és el punt més important del present. Com que necessitem, i ens ho heu dit, construir comunitat, es construeix comunitat si les persones es poden implicar en els reptes socials. Per tant, sí, té sentit. I si mirem el futur, hi ha alguna vegada que ens han preguntat molt bé, es vau crear per donar educació a les nenes perquè no en tenien, però ara com que ja hi ha escola pública a tot arreu, potser podríeu desaparèixer, no? És un raonament. Podríem desaparèixer? Tenim sentit si ara ja l'educació pública arriba a tot arreu? Una possible resposta seria, doncs no tenim sentit, dediquem-nos a una altra cosa, no? Però hem de tenir molt en compte tot el que perdríem si no hi fóssim. Per què una escola cristiana al segle XXI? 3 arguments i amb això acabo. El primer, per necessitat. Si mireu les institucions europees, ens diuen totes que els reptes del futur o del present ja són tan grans que els poders públics sols no podran donar-hi resposta. Per tant, que és necessària el compromís, la implicació de la societat per donar resposta a aquests reptes. Home, a Catalunya fa molts anys que tenim això i es diu iniciativa social. Doncs bé, no ens la carreguem, donem-li suport perquè som molt experts a Catalunya en implicar la iniciativa social. Per tant, per necessitat hi hem de ser. També per pluralitat. Catalunya té la sort de tenir moltes escoles i molt diverses. I això, com deia abans el director general, perquè les famílies puguin triar aquell projecte que li agrada més, és necessari. Si totes les escoles fossin iguals, doncs no tindríem aquesta diversitat. Per tant, per pluralitat també és necessari. I si em permeteu el tercer, aquest sí que és més propi del que som, de l'escola cristiana. I aquí lligaria molt amb el que diu l'Anna i segurament també amb el que el Josep Maria dirà després, i com que ve després meu no goso dir gaire cosa perquè ell ho diu molt millor, però en el moment en què vivim de populismes, de consumisme, d'individualisme, l'escola cristiana té el deure i l'obligació de portar un missatge diferent. És a dir, no ens hem de dedicar només a formar bons alumnes que siguin competents pel segle XXI. No, des de l'escola cristiana, veient el futur, hem de ser capaços de construir un futur diferent. És a dir, hem de poder oferir a la societat un relat de sentit que avui en dia no hi és. I aquesta és la nostra obligació, no només donar bona educació, sinó oferir relats de sentit en aquest moment en el que vivim. I això no és fàcil, perquè si no tenim la tendència a preparar els alumnes pel futur, això ho hem dit tots, no? Crec que l'escola cristiana té el deure de preparar el futur diferent en aquest que estem preveient que ve. I això com ho fem? De moltes maneres, i amb això acabo, i l'Anna ho ha dit abans, no?
Estem treballant a la FEC, com sabeu, amb grups d'experts, hi sou, hi participeu, us ho agraïm, però hi ha com a una competència que l'escola cristiana avui en dia ha de posar en valor més que mai, com va fer Sant Joaquima de Vedruna en el seu moment, que és la competència que n'hi diem samaritana. És a dir, el nostre alumnat, a part d'estar superben preparat acadèmicament, ha de ser capaç, de tenir una mirada diferent, de mirar l'altre, aquesta competència samaritana que quan veu l'home ferit s'atura i el mira, perquè avui en dia estem tan saturats de tantes guerres, de tants desastres naturals, de tant de tot, que no veiem el que pateix. Per tant, el nostre alumne ha de saber mirar, ha de comprometre's a aturar-se i tenir temps, en un món on no es té temps, i ha de saber curar les ferides de l'altre. Aquesta és la competència samaritana que crec que com a escoles cristianes estem obligades a treballar. Jo això ho he vist en Vedruna, perquè vau néixer d'aquí i perquè, coneixent les vostres escoles, aquesta competència la treballeu en la mirada, en el compromís i en dedicar-vos a la gent que més us necessita. I des de l'escola cristiana què hem de fer? Doncs donar-vos suport, acompanyar-vos i també agrair la tasca que feu cada dia. Gràcies, Meritxell. Segur que aquestes paraules han ressonat i a tots ens han fet pensar en l'activitat del dia a dia, en els reptes que tenim, en els compromisos que heu assumit també com a equips directius. També tenim avui aquí en Josep Serantill, és un honor perquè ens pot parlar des de la perspectiva també, diguéssim, a peu d'aula, ha trepitjat moltes escoles, va ser inspector durant una colla d'anys i, per tant, tornem a formular la pregunta des d'aquesta perspectiva, de la pedagogia, del fer i del ser de la professió estrictament, que és que si té sentit i quin sentit té l'escola d'iniciativa social. Bé, moltíssimes gràcies en primer lloc per convidar-me i respecte de la pregunta, una pregunta directa, una resposta directa. Sentit de l'escola d'iniciativa social, l'educació és fonamentalment un servei públic, però aquest servei públic necessita també aquesta iniciativa privada per poder tirar endavant. Deixa'm argumentar aquesta frase, el que acabo de dir, des d'un punt de vista estrictament pedagògic. Com a president de la Societat Catalana de Pedagogia, que és filial de l'Institut d'Estudis Catalans, allò que ens dediquem a l'Institut d'Estudis Catalans, a més de fer diccionaris i de ser els garants, diguem-ho així, de la llengua catalana i de les essències de la llengua catalana, és aspectes, diguem-ho així, també de pensar-hi i pensar-hi en profunditat, acadèmics. I diu el diccionari de la llengua catalana que pedagogia és la ciència i l'art d'ensenyar i d'educar els infants. Clar, ensenyar i educar. Aquest podria ser un debat interessant, inclús el propi Departament d'Educació, diem Departament d'Ensenyament, Departament d'Educació. Què diu el diccionari de la llengua catalana sobre aquests dos conceptes? Diu, clar, ensenyar és comunicar a algú, donar-li lliçons, explicacions. Bé, està bé, ensenyem un camí, per tant, doncs, podem ensenyar un camí. Abans s'ha dit que Lluís Calvo comentava que l'educació era un trajecte. Doncs ensenyem. Però educar és formar algú desenvolupant i dirigint les seves facultats físiques, morals i intel·lectuals. Educar és alguna cosa més. Per tant, doncs, sí, ciència, art, d'ensenyar i educar. Lluís Calvo comentava que l'educació és un trajecte personal i col·lectiu. Col·lectiu, per què? Perquè educa col·lectivament, primer de tot, la família nuclear, però també la família extensa. Però també educa el barri, educa el poble i educa aquesta col·lectivitat. Per això és absolutament necessari, per créixer com a societat, que hi hagi diversitat de l'oferta de projectes educatius. I en aquest sentit,
que els pares, que les famílies tinguin l'oportunitat de poder fer aquesta tria de com volem fer aquest trànsit, aquest trajecte personal i col·lectiu amb els nostres infants. Això lliga perfectament amb l'esperit fundacional de Joaquina de Vedruna, que abans també ho heu comentat. Una de les cartes de Joaquina de Vedruna diu: per què no contribuir amb totes les forces a empènyer una societat més justa, més digna, més fraterna, amb més oportunitats per la vida millor que mereix tothom? Doncs és això, és a dir, Joaquina de Vedruna, amb el seu projecte educatiu, amb el seu projecte i amb la seva idea fundacional, ens ofereix també l'oportunitat d'aquesta diversitat, d'aquesta tria per part de les famílies en aquest camí, en aquest trànsit, en aquest educar. Moltes gràcies. Ara és aquell moment de dret a rèplica o de poder-vos retroalimentar. Sí, i per tant ens dediquem 2 minuts a poder recollir algun dels altres parlaments que us hagi semblat especialment lluminós, o és el moment de fer els afegitons i matisos? Mira, ja que tenim 2 minuts, aprofito per dir alguna cosa també. Escolta, aprofitant la intervenció que ha dit d'educació, el Departament d'Educació i d'Ensenyament, certament les paraules no són neutres. Les paraules mai a la vida són neutres. I el Departament d'Educació, des de fa 6 mesos, no es diu Departament d'Educació, es diu Departament d'Educació i Formació Professional. I repeteixo que les paraules mai a la vida són neutres. Hi ha una voluntat clara i explícita del govern d'una potenciació de la formació professional. I quan es parla de potenciar la formació professional, perquè no s'hagués pogut escollir Departament d'Educació i Primària, hagués provocat, suposo, algun riure inclús, no? Però s'ha escollit Departament d'Educació i Formació Professional, amb un propòsit molt clar, que és que ara toca, aquest inici del segle XXI, deixar una bona empenta a la formació professional del nostre país. I en aquesta empenta a la formació professional del nostre país, nosaltres com a conselleria, com a govern, que som defensors del Servei Educatiu de Catalunya, on hi té cabuda l'Escola d'Iniciativa Social, amb tota naturalitat i també amb coratge, però amb tota naturalitat, en el desplegament de la formació professional, l'escola concertada hi té ja definitivament un pes. Vol dir que l'escola concertada, que mai es havia fet, hi ha la possibilitat de concertar cicles formatius de grau mitjà, grau superior, FP bàsica i noves oportunitats. 4 elements bàsics de la formació professional, de l'ecosistema de la formació professional al nostre país. Fer-ho només amb una sola mirada pública seria un element de certa miopia del Servei Educatiu de Catalunya. Per tant, repeteixo, s'obre la porta al Servei Educatiu de Catalunya de concertar cicles formatius de grau mitjà, grau superior, FP bàsica i noves oportunitats. Per tant, un motiu més que l'escola, com vosaltres, la Fundació Verduruna, amb 200 anys ja en el nostre país, té total cabuda i és un desig de plenitud pel nostre departament de continuar sent així. Voleu afegir alguna cosa més? Amb permís del filòsof em posaré una mica filosòfica. Un apunt. Últimament diem que educar és molt difícil, que la societat és molt complexa. Quan parlem amb les direccions que sou aquí ens transmeteu molts neguits, no? Ara la preinscripció, si tenim prou alumnes, si no, si perdrem el concert, mil i una coses. Quan en parles amb els docents també trobes cert desànim. Jo crec que estem obligats a no desanimar-nos i a educar en l'esperança. És a dir, Joaquima de Vedruna es va trobar un món bastant més complicat del que tenim nosaltres. I mireu, després de 200 anys on som. Per tant, tenim l'obligació de no desanimar-nos. Ho dic perquè a vegades, anant pels claustres, sents molt aquest patiment, que és cert que hi és, però a Vedruna tenim el testimoni que quan hi ha un propòsit, allò tira endavant, sigui com sigui. Llavors, crec que és la nostra obligació estar esperançats
És la nostra obligació tenir confiança, no només confiança en el futur, sinó a més crear aquest futur i en el fons, perquè com dèiem, si estem segurs que Déu ens estima, home, més important que això, poca cosa més. Per tant, siguem capaços de superar totes aquestes dificultats que ens trobem i que a vegades ens desanimen i fer-ho amb esperança i confiança en el futur. Sí, simplement també afegir que des de la Societat Catalana de Pedagogia també hi ha una altra societat filial de l'Institut d'Estudis Catalans, que és la Societat d'Història de l'Educació dels Països de Parla Catalana. Les dues societats, ara en aquest moment, estem impulsant una iniciativa que és la creació del Museu d'Educació de Catalunya. És curiós, però no en tenim de Museu d'Educació a Catalunya. I és, per exemple, a l'Aragó, es pot visitar a la ciutat d'Osca, hi ha, per exemple, a Castellà i Lleó, i és també a Galícia, i és en diferents comunitats i en diferents països. Normalment, sempre un museu és un exercici d'autoestima col·lectiva, recordant quins són els orígens. I llavors, doncs, una de les coses que estem fent és escriure el discurs museològic. En el discurs museològic és evident que ha d'haver-hi diferents trajectòries. Hem de parlar de la pedagogia Freinet a Catalunya? Probablement sí. Haurem de parlar de Ferrer i Guàrdia? Probablement sí. Haurem de parlar de Rosa Sensat, de Marta Mata? Probablement sí. Però també haurem de parlar de les escoles d'iniciativa social i singularment Joaquim Vedruna hauria de tenir també el seu lloc en aquest Museu d'Educació de Catalunya. Doncs moltíssimes gràcies a tots tres. Recollim l'esperit del que heu exposat. Crec que no cal afegir gaire cosa més després d'aquest apunt final, perquè estem aquí, això ens toca identitat, ens agafem i ens creiem aquest encàrrec, que hem de participar de la història i, com deia en Lluís Calvo també, la història i la tradició és per fer-la viva. És dinàmica, està en moviment i nosaltres participem d'aquest moviment. Per tant, gràcies a tots tres de nou i continuem amb la jornada.